Tarragona 100%. Ricard Lahoz. Aquest dissabte, 5 de juny, amb motiu del Dia Mundial del Medi Ambient, tindrà lloc una activitat a Tarragona, una recollida de residus titulada Netegem l'entorn del Mèdul, una activitat organitzada per l'entitat El Camp Residu Zero i l'Associació per a la Conservació d'Ecosistemes Naturals, amb la col·laboració de l'Ajuntament de Tarragona, de l'Agència Quimeres i d'aquesta casa, d'aquesta emissora Ràdio Ciutat de Tarragona. Edel Martínez, molt bon dia. Molt bon dia. L'Edel Martínez és membre del Camp Residu Zero, una entitat que ja fa temps que lluiteu per evitar precisament residus als entorns naturals. Quina és la vostra funció bàsica com a entitat? Doncs la funció més visual és la que farem aquest dissabte, per exemple, que és recollir residus al medi ambient, sigui a platges, a rieres, a boscos, però això ho fem per conscienciar la societat. Primer, perquè vegin que realment hi ha molts residus al medi ambient, que molts estan camuflats, o si no ets massa de muntanya, si no ets de fixar-se, no es veu molt. Però anem una mica més enllà. A part de que no acabin aquests residus al medi ambient, volem que no es generin. Llavors, a les nostres xarxes fem tallers, intentem donar consells perquè no acabem generant aquests residus. Quant de temps porteu funcionant com a entitat? I fins ara, quins objectius creieu que heu pogut assolir, si és que els resultats són prou positius? Doncs portem quasi bé 3 anys, aquest estiu farem 3 anys, esperem, no tenim dades concretes, no? però hem conegut molta gent, molts voluntaris han vingut amb nosaltres a col·laborar i creiem que per les xarxes i pels tallers molta gent ha après a seguir aquests hàbits saludables, aquests hàbits de reduir aquests residus i sobretot fer que no acabin al medi ambient. També fem la tasca de denunciar a aquesta gent que aboca aquests residus expressament, sigui una simple llauna de Coca-Cola o sigui gent que va expressament a dipositar runa al medi ambient. Llavors fem unes tasques una mica diverses, llavors ni que sigui poquetes, ja si s'han assolit, ben contents estarem. Mm-hmm. Aquest 5 de juny és el Dia Mundial del Medi Ambient. M'imagino que continua sent una data important per marcar el calendari i per fer activitats com aquesta, que ara detallarem, i per seguir amb aquesta tasca de sensibilització. Doncs si hem volgut aprofitar amb aquesta casa, la Ciutat de Tarragona, coincidir amb aquesta data, ja que és bastant important el calendari, però nosaltres fem recollides una vegada al mes. Hi ha molta feina per fer, sigui a Tarragona, sigui a Reus, nosaltres fem actuacions al Camp de Tarragona, així que una vegada al mes, exceptuant el confinament que no podíem sortir de casa, realitzem aquestes accions, així que no parem. Mm-hmm. Parlem d'aquesta del dissabte i després, si vols, parlem de les que aneu fent mensualment, però aquesta de dissabte, a l'entorn del Mèdul, quina és la finalitat? Què voleu fer? Doncs recollirem tots els residus, sobretot una zona concreta que està allà a prop de l'aparcament de l'exterior de l'autopista, perquè és una zona que està tocant el bosc o forma part del bosc i hi ha molts residus. En aquest cas, petits, almenys els que es veuen a primera vista són petits, són ampolles, són llaunes, són embolcalls de plàstic, i és una llàstima perquè que tots aquests embolcalls i tots aquests plàstics i residus estiguin tocant el bosc, això significa que acabaran contaminant-lo, que segurament ens endinsarem al bosc i trobarem moltes coses i suposem, com sempre ens trobarem voluminosos, sigui sofà, sigui rodes, coses que no et pots imaginar que han acabat allà i que han estat dipositats expressament, així que el nostre objectiu és aquest. Com es pot participar? Perquè aquesta és una activitat i per això en fem també especial difusió, no només pels membres de l'entitat, de vosaltres com a col·lectiu, sinó que està oberta a la ciutadania. Com es pot participar? Sí, nosaltres a l'organització som 7 persones, així que convidem els voluntaris, els que sempre venen i nous, que això sempre sembla una activitat que no... Sembla que no t'ho hagis de passar bé, però al final sembla que no, però fem pinya i aprenem moltes coses. Doncs podeu participar, si entreu a la pàgina web de Radio Ciutat de Tarragona /elcampresidu0, allà us podeu inscriure i rebreu tota la informació, que quedarem a les 10 del matí allà al pàrquing del Mèdul. No cal entrar a l'autopista, que això molta gent ens pregunta, ja us enviarem la ubicació, però és molt fàcil arribar i participar. Estarem un parell d'horetes, cadascú al seu ritme, no obliguem a res, si cal marxar aviat... no passa res tampoc, però això, animem a molta gent a participar perquè és una experiència que
Al final t'enganxes, sembla que no, però t'enganxes i al final també comparteixes experiències, agafes uns hàbits que potser abans no tenies, estaves conscienciat, però cada vegada estaràs més, així que val la pena, val la pena. Consells del parc participari, és a dir, cal portar coses, cal portar material, el tindreu vosaltres, en fi, què recomaneu? Doncs recomanem, suposem que farà calor, així que si fa sol i calor, recomanem portar gorra, crema de sol, aigua, esmorzar, si no m'he esmorzat bé a casa... Si teniu guants de jardineria d'aquests així més dobles, en porteu, si no nosaltres en proporcionarem. També donarem bosses i bé, i pinces també per la gent que li costi més acotxar-se per agafar els residus del terra. A més, participar-hi, col·laborar-hi en aquesta activitat, d'alguna manera té premi, no? Voleu precisament promocionar la participació de la ciutadania, de quina manera? Doncs regalarem dos estades als càmpings, una a càmping Les Palmeres i l'altra a Prades, que això ha sigut un regal, una col·laboració de càmpings.cat, que agraïm moltíssim que associacions s'apuntin o col·laborin amb nosaltres i donin aquest petit premi per motivar-se a participar, ja que nosaltres som una associació molt humil, que econòmicament anem molt justets, així que agraïm molt que associacions apuntin i des d'aquí fer una crida que qualsevol associació, entitat, empresa vulgui col·laborar amb nosaltres, així motiva una mica de més els participants. Molt bé, doncs hi ha motivacions per participar-hi aquest dissabte a partir de les 10 del matí al pàrquing de l'autopista sense entrar a l'autopista. Ja us ho indicaran perquè des de la rotonda de la Mora, de la Nacional 340, hi ha el camí ideal per arribar-hi al punt de trobada. Això serà aquest dissabte. És la primera vegada que feu aquesta neteja a l'entorn del Mèdul? Sí. Hem anat a molts punts de Tarragona, però no hem arribat mai allà. I per què heu decidit aquest entorn? Doncs casualment, com totes les recollides, perquè algú del grup del Camp Residu Zero, algun participant voluntari ens ha notificat aquesta zona molt bruta. En aquest cas vaig fer jo mateixa una excursió per allà i vaig dir quin desastre. Ho vam notificar a les xarxes, fem denúncia a les xarxes etiquetant els ajuntaments i si no hi posen remei, doncs al final nosaltres anirem a fer denúncia més activa, no? Llavors, així sorgeixen. D'una crítica que les autoritats ens han ignorat, que tampoc és culpa de les autoritats, eh? Sí que ells potser ho poden recollir i posar mesures perquè torni a evitar embrutar-se, però és molt complicat, és una tasca molt complicada. Per les experiències d'altres ocasions, quan heu sortit a fer neteja, quina quantitat de residus podeu arribar a agafar en un matí? Soc molt dolenta amb els números, però recordo que... Mira, l'última recollida que vam anar a Sant Salvador vam recollir 500 quilos. 500 quilos? Sí, 500 quilos en un matí? En un matí i érem unes 25 persones, em sembla, una hora i mitja, dues hores que vam estar. Què passa? Que de vegades anem a la platja, per exemple, i recollim residus molt petits, molt lleugers, però en zones boscoses, on hi ha residus voluminosos, recollim sofàs, com he dit abans, neveres, televisors, coses que pesen molt, a part de les petites, que també hi ha a tot arreu. Així que impacta. Sé que els números impacten molt, però de vegades un residu petit també pot ser igual de dolent o pitjor que un de gran. La d'aquest dissabte, l'activitat d'aquest dissabte d'alguna manera commemora el Dia Mundial del Medi Ambient, però l'Edel ja ens parlava també de que un cop al mes sortiu a fer aquest tipus d'accions similars, més o menys. On heu anat? Què heu fet fins ara? És a dir, quin balanç ens fas de tota aquesta activitat un cop al mes? Doncs hem estat molt a Tarragona, sobretot als voltants. Els voltants de ciutats estan horribles, sí que camins, boscos, com deia, les platges també, sobretot a final de temporada. Hem estat a Reus, a Salou, a Cambrils, a Valls, què més? Tenim intenció d'anar a més poblets també, però on s'acumula més brossa i més abocadors il·legals és als voltants de ciutats. No sé si és perquè la gent va caminar i ho llença allà, perquè no té ganes de guardar-se els residus, o com deia abans, van expressar a dipositar runa, és horrible. A Tarragona hem anat moltes vegades i tornarem, sobretot aquest estiu estarem diverses vegades, a Santa Tecla, Sant Magí, ja ho anunciarem, però seguirem per aquí també. I per què creieu que hi ha especialment aquest incivisme, aquest llançament de residus en aquestes àrees perifèriques de Tarragona? Hi trobeu alguna raó? Doncs, per sort també, això també ho vull dir, que hi ha algunes persones que diuen que les estan millor, o sigui, anem millorant. Jo això no ho veig i intento ser positiva, però costa, perquè de vegades veus cada cosa, i sobretot si acostumes a anar a muntanya o als camins del voltant de la ciutat. Per què? Doncs és el motiu de sempre, jo crec, és la peresa, la poca conscienciació. La gent ho fa perquè potser no té ganes d'anar a la deixalleria, o a la deixalleria potser si has fet una obra a casa i has d'anar a dipositar-ho allà, potser et cobren, que jo ara en tinc entès que ja no ho cobren. O no sé, de vegades trobes bosses de brossa que dius, per què no ho llences al contenidor? Hi ha coses sense sentit.
Llavors, el que falta sempre és la conscienciació, saber que tot això tindrà un impacte negatiu, que si llences brossa, aquesta brossa serà una contaminació que anirà cap a la terra, que anirà als aqüífers de l'aigua que tu veuràs, que afectarà la biodiversitat, aquesta biodiversitat que et dona tants beneficis a tu, sigui menjar, sigui medicina, sigui paper... ha d'haver una mica més d'informació. A part d'aquestes accions que feu un cop al mes, per exemple, parleu amb l'Ajuntament, li dieu a l'Ajuntament, a l'administració local, quines són les zones o els punts negres del municipi? Quina relació teniu amb les administracions públiques? Tenim molt bona relació, sobretot amb Tarragona. Molt bona relació de contacte. O sigui, qualsevol coseta així que hem vist, sigui un sofà dipositat al costat del Francolí, enviem un correu, enviem un WhatsApp, ho notifiquem per tal que es retiri i intentar que es posi aquesta multa, perquè per molt que ho retirin, si no posem solució, si no investiguem qui ho ha fet, sempre seguirà passant, no? Com deia abans, denunciem a Twitter, a xarxes socials, i etiquetem aquests ajuntaments que potser no tenim tan bona relació. Amb l'Ajuntament de Reus també estem intentant crear relació per això, perquè hi hagi bona comunicació i posar remei a totes aquestes accions tan horribles. I a nivell de sensibilització, més enllà d'aquestes accions, feu algun altre tipus de cosa? Feu xerrades, feu difusió de tota aquesta temàtica, què feu? Doncs sí, estem començant a fer xerrades, tallers a centres educatius i també a centres cívics, associacions de veïns. Creiem que és un pas més enllà i necessari, no? Perquè sí que amb les recollides podem fer molta conscienciació, però si anem més enllà i diem com podem evitar aquests residus des de casa, des de la feina, i això serà un gran què. Així que sí, estem començant amb aquests tallers. Des d'aquí aprofito per fer una crida ja de cara a la temporada que ve. Qualsevol associació, entitat que vulgui fer un taller, organitzar un taller per saber com reduir els residus des de casa, ens estem animant i crec que és bastant xulo. Molt bé, doncs acabem amb un parell de qüestions molt pràctiques. Una, on us poden trobar com a entitat? Com us poden posar en contacte amb vosaltres, al Camp Residu Zero? Doncs ens poden trobar a Twitter, Instagram, a Facebook, al Camp Residu Zero, o sigui, @elcampresiduzero, i si no, també enviar-nos un correu a info@elcampresiduzero.cat. .org. Això per trobar l'entitat, el Camp Residu Zero, i per participar, recordem-ho per acabar, en l'activitat d'aquest dissabte a l'entorn del Mèdul? Doncs des de la web d'aquí, de Radio Ciutat de Tarragona, radiociutatdetarragona.cat, si no m'equivoco, /elcampresiduzero. Molt bé, doncs allà us podeu inscriure. L'activitat, recordeu, és dissabte a les 10 del matí, punt de trobada al pàrquing de l'autopista. Es tracta de netejar el mèdul i, com hem explicat, doncs hi ha més premi, hi ha una mena de promoció, una mena d'obsequi per a tots aquells que puguin participar amb els sorteig d'estades en un parell de càmpings de la demarcació de Tarragona. Edel Martínez, membre del Camp Residu Zero, moltes gràcies, que vagi molt bé. Moltes gràcies a aquesta casa també per haver col·laborat amb aquesta acció i fer difusió. Molt bé, doncs felicitats per la iniciativa i que vagi molt bé aquesta manera de commemorar el Dia Mundial del Medi Ambient. Gràcies, fins aviat. Gràcies a l'Edel Martínez, avui protagonista del Tarragona 100% aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Tarragona 100%. Ricard Lahoz.